gran de profunditat quan plou se li omplirà d'aigua i l'haurà de treure. Si un tingui millor com estan, per què està en aquesta situació en què està? De sa sal rosa, que té un cert interès patrimonial que ningú té uns metres. És a dir, és una mentida. Això de dos és de molt complexa solució. És la seva posició. Jo afegir